el Centre Cultural de Can Gruar va acollir aquest dimarts 29 d'abril una tertúlia literària amb 5 autors de primera línia. L'acte, organitzat per l'equip Trailwalker de l'Institut i amb la col·laboració de l'Ajuntament de Vilablareix, va reunir els escriptors Martí Gironell, Mercè Saurina, Marc Bosch, Oriol Ponsatí Morlà i en Xavi Sala. Els autors van explicar als assistents, en aquest cas la majoria adolescents, com van arribar de joves a interessar-se per la lectura, pels llibres o com van arribar a fer-se una biblioteca personal. Fins i tot, molts d'ells van confessar que de joves no els agradava llegir, tal com va explicar l'escriptora i veïna de Vilablareix, Marc Bosch, fins que va caure a les seves mans el llibre que li va obrir la porta a la lectura. I realment em feia molta mandra llegir allò que em feia llegir a l'institut. No començaré a dir les bèsties negres ni els culpables de tot això. No? Fins que un dia, no ho sé ni per què, a vegades és el moment oportú, en el lloc oportú, no? Em va caure les mans un llibre que també ha citat el company Martí i que ara molt temps ho he anat parlant, parles amb gent, diu que és un llibre de segona, que és un llibre molt adolescent, i bueno, doncs potser és un llibre de quart moment en què va despertar alguna cosa, no? Que és el llibre del manuscrit del segon origen, de Manuel de Pedro. Aquest ha estat el darrer acte de la Setmana Cultural. Una setmana que aquest any ha comptat amb activitats noves com el taller de reciclatge creatiu, que ara està exposat a l'entrada de la ludoteca i al casal de la gent gran, la lectura lliure de poesia i prosa a Can Gruar o aquesta tertúlia literària.